Què se'n farà de la model? Estem parlant d'un recinte de 27.000 metres quadrats. El pla vigent, que ara s'ha d'actualitzar, preveu mantenir el panòptic central i 5 dels 6 braços, on haurien d'anar una escola, un espai de memòria, un casal de joves, un centre de dia, una escola bressol i una residència, tot envoltat d'una gran zona verda i al soterrani un poliesportiu i un pàrquing. La cel·la, símbol i testimoni d'una època, ja són història. Aquest pas a la història l'ha seguit molt de prop, òbviament, el Consell de Justícia, Carles Mundó, conseller, bon dia, des de la presó també. D'entrada està sortint tot, està anant tot conforme estava previst? Alguna cosa que no hagi sortit com vostès preveien? Doncs sí, està sortint tot com havíem previst. Era una feina que portàvem mesos preparant i treballant i en les últimes setmanes s'ha anat executant i s'ha pogut complir el calendari. Arribem avui, el dia 8 de juny, amb 24 interns que a les 11 del matí sortiran, la majoria cap a Brians 1. Conseller, és moment de fer una mica de memòria. Hem vist ara una peça, un vídeo en què recopilàvem segurament els moments més tensos d'aquesta presó. I avui és bon dia per recordar també per què es tanca, no? Se l'ha qualificat d'obsoleta, de massificada, sobretot en el seu moment, fins i tot de fracàs, parlava alguns dels treballadors. Quins exemples deixa la model de les coses que no s'han de repetir en els centres penitenciaris presents i futurs? El centre de la Model, inaugurat farà demà just 113 anys, és una presó que no s'assembla a cap de les altres 9 presons que tenim a Catalunya, des del punt de vista organitzatiu, constructiu i també des del punt de vista de l'activitat i les possibilitats que permet. Per tant, és una presó que ha quedat obsoleta constructivament, perquè és un centre que cau literalment a trossos i, de fet, fa 40 anys que es promet que es tancarà aquesta presó i fins avui, fins al 2017, no haurà estat possible. Deixem enrere 113 anys d'història en moments molt diversos i jo posaria clarament una ratlla per distingir dos períodes fins al 1984 i a partir de 1984, que és quan la Generalitat en va assumir les competències i va ser l'inici d'una transformació del sistema penitenciari que a partir dels anys 90 es va enfocar molt clarament al tractament. No eren espais estrictament de seguretat, sinó que eren espais per portar a terme el tractament amb les persones que han estat condemnades i que l'objectiu és que es puguin reinserir a la societat. Evidentment, 113 anys d'història donen per molt i donen també per tots aquests episodis més negres que hem conegut. Des de 1904 ja ha viscut dictadures, ha viscut repressió, ja ha viscut penes de mort i, per tant, les parets de la Model ens poden explicar, en definitiva, la història del segle XX a Catalunya, la història política i l'història social. Aquest tancament té alguns efectes col·laterals. Anem a pams. D'una banda, hi ha el tema dels funcionaris. El seu departament hi ha hagut de negociar, hi havia uns certs conflictes. I de l'altra, també s'han queixat els Mossos d'Esquadra, conseller, perquè els presos preventius hauran de moure's del centre on vagin, des de Brians 1 majoritàriament, i els sindicats de Mossos han dit que es veuen obligats a fer de taxi. Com tenen aquests dos fronts? Bé, en el cas dels treballadors és evident que un procés complex com el tancament de la Model, i potser això explica que es faci ara i no quan en moltes ocasions s'ha promès, és un procés complex. Ens ha obligat a reubicar 1.000 treballadors, els 500 treballadors que hi havia a la Model, òbviament s'han desplaçat en altres centres penitenciaris on hi havia altres 500 treballadors que ocupaven aquests llocs i això ha estat una logística complicada, igualment com els interns. Això obliga a moure 2.000 interns. Per tant, crec que ningú creuria que un procés complex i d'aquesta naturalesa està exempt de dificultats. En el cas dels treballadors penitenciaris, el primer compromís que vam prendre va ser el de mantenir tots els llocs de treball, absolutament tots els llocs de treball, i així ho hem complert i entenem que això, en definitiva, és una oportunitat pel conjunt del sistema penitenciari perquè ens permetrà reforçar les plantilles de cadascun dels centres. És evident que pels treballadors, i molts d'ells, i jo he parlat amb molts d'ells, porten 25-30 anys en aquest centre i per moltes raons és un dia molt especial, molt emotiu, perquè és un canvi de lloc de treball i és un canvi en l'organització de la seva vida. Això ho podem entendre tots i ens en fem el càrrec. Per això també ens vam esforçar al màxim en acordar aquesta qüestió amb els representants dels treballadors
treballadors i el 16 de març vam signar un conveni amb 3 dels 4 sindicats representatius de l'àmbit de presons en què, de manera ordenada, establíem els criteris i establíem les condicions en què s'havia de fer aquest trasllat. Per tant, jo el que haig de fer és, en primer lloc, agrair moltíssim als treballadors la seva paciència i la seva confiança en què tot el que es feia era amb la millor de les intencions. En quant als trasllats de Mossos, això és una qüestió que afecta, evidentment, a la logística que el cos de Mossos d'Esquadra establirà per poder traslladar, quan sigui necessari, els interns de la presó de Brians, els jutjats o allà on correspongui, i per tant és evident també que això obliga a una logística diferent, perquè és un centre diferent situat en un altre municipi. Però en tot cas, jo crec que totes aquestes crítiques, que les puc entendre, en definitiva responen a les dificultats de qualsevol canvi, i més d'un canvi complex com el que avui culminem. Conseller, ja sé que no és estrictament la seva àrea, però ara sentíem els veïns, d'una banda, contents, perquè és una reivindicació de fa molts anys, però també preocupats per un possible procés d'especulació amb els preus al voltant d'aquesta àrea. Efectivament, jo crec que en primer terme hem de subratllar una lluita veïnal de 40 anys. Quan es va constituir l'Associació de Veïns tenien 4 grans objectius. L'únic que quedava pendent, i de fet feia dècades que quedava pendent, és el tancament de la Model. Per tant, jo estic convençut, i així m'ho han transmès en les múltiples reunions que he tingut amb ells o amb trobades que he tingut amb veïns, la satisfacció, la il·lusió, les ganes de que aquest centre passi a ser de la ciutat, passi a ser dels veïns i pugui ser ocupat per altres equipaments. La qüestió de l'especulació, jo sóc el conseller de Justícia i no em voldria excusar dient que el que passa fora de la presó no té a veure amb el centre penitenciari. El fenomen de l'especulació, malauradament, és un fenomen extès a tots els barris de la ciutat. Barcelona està sotmesa a moltes pressions i, per tant, estic segur que el fet que desaparegui la presó o la Model en funció de presó a l'Eixample Esquerra generarà noves dinàmiques, i aquí entenc que les administracions més directament implicades i sobretot l'Ajuntament haurà de posar molta atenció en aquesta qüestió i prendre les mesures que siguin necessàries, però seria ara, diguem-ne, desenfocar el debat des del meu punt de vista, associar el tancament de la Model amb un fenomen que és molt més global i que afecta no només la ciutat de Barcelona, però sí que afecta principalment la ciutat de Barcelona, que és l'especulació immobiliària.